preferits. Avui és un dia molt especial. Ah, sí? És el dia 2 de febrer. Una crep! Però Sí. què té a veure amb el 2 de febrer? Buena candelera, no? Sí, una candelera, però què té a veure amb una crep? Si a França se celebra. És la Chandeleur, la candelera feu francesa. creps? Home, sí, és el dia dels creps. Ah. Ens atipem de creps. Escolta, tu... Què no feu vosaltres? No, aquí la candelera és el dia que la tradició deia que s'havia de treure el pessebre. Ah. Però mira, ja que parlem de la candelera, Sí. de fet, la paraula ve de... D'on deu venir la paraula candelera? Home, del llatí, evidentment. Festa Candelarum, la festa Exacte. de les espelmes. De les espelmes. Per què? Perquè 40 dies després del naixement d'un nadó se'l portava al temple per purificar-lo. Saps? I clar, la candelera és 40 dies després de Nadal. I és el dia que diuen que la Mare de Déu va portar el nen Jesús per la festa de la purificació. I de fet, el mes de febrer ve de la paraula februa, que vol Sí? dir purificació. No és el mes de les febres? No, de veritat. És que jo sempre em poso una miqueta malaltona, el mes de febrer. Doncs ve d'aquí. Ah, Sí. que interessant. Però escolta, jo quan penso en la candelera, a mi el que em ve al cap és aquella dita, sí, ve febrer, que diu, si la candelera riu, el fred és viu. Ah, Si sí? la candelera plora, el fred és fora. Què vol dir? Que si fa molt de sol, l'hivern encara s'allargarà. I en canvi, si plou, vol dir que ja queda poc hivern. I això em fa pensar en una cançó anglesa Sí. que també diu més o menys el mateix. I què Mira, diu? la melodia no ho sé, però diu If Candlemas be fair and bright, come winter, have another flight. If Candlemas brings clouds and rain, go winter and come not again. Què t'has cregut, un dels Monty Pythons o què? Sí, una miqueta sí, potser. M'ha encantat, eh? Sí? No, m'ha agradat. Ens ha agradat, Sí. oi que sí? Sí. Però clar, això m'ha fet pensar en una cosa. Digues. Hi ha també aquest tema de pronòstic sobre la candelera a Estats Units. Ah. El dia de la marmota. El dia de la marmota. Sí. És una tradició que ve d'Europa, també. Clar. A Pontxatoni. Sí, a Pontxatoni. Pontxatoni. Pontxatoni, la marmota, sí. Sí, Mira, d'on ara ve que això? Ve una tradició europea també, que si Sí. sortia un eriçó, allà era un eriçó a Europa, i es veia l'ombra, volia dir que l'hivern encara s'allargava, i ara l'han traslladat allà amb Interessant. marmotes, perquè ja no hi ha Amb eriçons. marmotes. Sí. Pontxatonis, que a mi... Pontxatoni. Ai, mira, jo No sé ara... què Sí, posa. jo vull parlar de Pontxatoni perquè és una paraula que ve de la llengua Lenape, que eren els indis que vivien al territori de Pontxatoni. Sí, clar, tu els indis Sí, t'encanten. una llengua algonquina. Per tant, Molt ara, bé. si no teniu pressa, Continuem parlant de la candelera. I llavors estàvem parlant dels animals, no? De la marmota, que era una tradició que venia d'Europa. No, ja veuràs que interessant. Que també a Alemanya això es fa, i es feia, en tot cas. Això es feia a Alemanya, per exemple, a Irlanda, a Anglaterra, i no es feia amb una marmota, sinó amb un eriçó o un os, fins i tot. Ves a trobar un os. també? I tant. Això no ho sabia, això de l'os. No, Ai, no. res. Però això ja no puc parlar dels Lenape. No, però podem parlar d'altres coses. Mira, parlem, com hem començat, no? Parlant de Sí. la candelera i totes aquestes dates dels 40 40 dies. dies. Altres dates assenyalades que venen ara durant l'hivern? Posem una miqueta de calendari? Som-hi. Llengua ferits? Som-hi. D'acord, doncs va. Després de la Candelera, quina altra data assenyalada ve? Hi ha les carnavals. Carnaval! Carnaval. Carnestoltes. O carnestoltes, això. Aquesta disbauxa, precisament, molt famosa en molts països. I, a més, al nord de França, a Dunkerque, hi ha un carnaval molt famós. I, clar, és al període just abans de la Quaresma, perquè, clar, després de la Quaresma és un temps de recolliment, de sacrifici, de no menjar segons quines coses, i llavors, clar, es fa aquest carnaval. I ve del llatí. Clar, carnestoltes, carnaval, què vol dir, Clar, carnaval és de carne levare i també de carne tollere, que vol dir treure la carn. Ah, perquè ve la Quaresma, que la Quaresma són aquests 40 dies. De fet, la paraula Quaresma ve de 40, que és un nombre molt simbòlic en la tradició judeocristiana. I justament això, saps on vas petegar aquesta Quaresma? A Pasqua. Pasqua. Home, el dia de Pasqua. I d'on Pasqua ve de l'hebreu de la paraula pas, perquè és el proper pas, no? Exacte. A un altre. Entrar ja a la primavera. A la Directament ja sí que primavera. estem de ple amb la primavera. És a dir, que ara estem dubtant aquí amb la Candelera, que si l'hivern s'allarga, que si no... Jo vull dir una altra cosa interessant, Digues. en el que m'he fixat jo. Digues. Nosaltres a França celebrem el Mardi Gras. Sí. I vosaltres? Nosaltres el dijous gras. És molt interessant, perquè Sí. hi ha països que celebren. A Polònia, per exemple, és el dijous gras. Ho veus? També. Però en altres països, per exemple a Anglaterra, és dimarts gras, de Fat Tuesday. Ah. És molt curiós això, com Dimarts, cada dijous. país... Sí, sí. Però escolta, jo parlant de que si gras, que si no sé què, començo a tenir una mica de gana. Sí. És a dir, que com que dèiem que allò a França es menja una crep, doncs jo... Però, Això es fa a França, nois. Aquí no. Llavors, sé com la crep. Però això és una estafa. Me'n vaig. També volia una crep. Home! Ningú va fer res? Som-hi i bona candelera.